I benvinguts al Centre Municipal de Tenis Vall d'Hebron, seu del tenis català, a l'homenatge que tot el nostre tenis vol rebre a Jordi Arrese, medalla de plata als Jocs Olímpics de Barcelona 92. Us presentem les llegendes del nostre tenis, que avui han volgut estar aquí acompanyant el seu company i el seu amic. Martí! Laura Pous! Albert Porta! Carles Costa! Manuel Orense! Raúl Hidalgo! Deixa pista el protagonista de l'acte, Jordi Arrese. Avui és un gran dia pel nostre tenis català, un dia que retrem un homenatge a en Jordi Arrese, una de les figures cabdals, una figura que ens transmet moltíssim com a persona, però sobretot com a valors, una figura cabdal pel nostre tenis català, una persona que ha demostrat i ens ha posat de manifest les seves fites tenístiques, però nosaltres li posem en valor les seves fites com a persona, els valors, el sacrifici. Això és el que ho cerquem, una federació que primi aquests valors. M'ha encantat recordar aquesta pista, fa 25 anys, jo mai he vist ni siquiera la final de les Olimpiades i la veritat és que ha sigut molt emotiu. Han vingut tots els meus entrenadors de sempre, han vingut grandíssimes persones que han sigut molt importants per mi amb el fet d'aconseguir la medalla, tots els meus amics, els que jo vaig passar tota l'època i els meus companys de viatge fins a arribar a les Olimpiades i fins a retirar-me. Ha sigut molt emotiu i la veritat és que una cosa molt maca. Tots estimem el Jordi, no només com a jugador, sinó per sobretot com a persona. És un gran amic i sempre hem compartit amb ell moltes coses i crec que tenir aquest homenatge és molt maco. L'important era que estiguéssim tots aquí i sobretot doncs, que la Federació Catalana s'hagi recordat d'ell, el seu president i el seu equip i tant de bo que puguem celebrar molts més títols perquè crec que el tenis català doncs, ha tingut molts bons jugadors. Moltíssimes gràcies per ser com ets, moltíssimes gràcies a tots vosaltres per venir. Bueno, us signo aquesta pilota per vosaltres, espero que tingueu molta sort. Aquesta pilota la signo per vosaltres. Jordi, i moltíssimes gràcies per aquesta pilota.